Hola, amics i amigues, com esteu? Jo avui, mira, al final no m'ha quedat tan malament el monyo, Al final no m'ha quedat tan malament. Doncs tinc jo un problema afegit, i és que este diumenge 12 és l'aniversari de la meva dona. I li he de comprar alguna cosa. Aleshores dic, aprofite que vaig a fer la compra. Aniré al Lidl, que el tinc també al costat de casa. Així allí en el Lidl puc fer la compra normal i de passo comprar qualsevol merda. Perquè allí en el Lidl no sé què collons fan, que sempre tenen tonteries. Pues així el que tenen és roba, que això no falla, un massajeador corporal. No estaria mal. Ai, mira, això està guai, està original i està bé de preu. Uns nivells. Veus, el típic que ara, antes de quarantena, què és el que més esteu trobant a faltar? Jo, un nivell. Mira, això igual li fa il·lusió. Ferramentes, sempre hi ha ferramentes en el Lidl. Que també t'he dit jo, qui collons pensa ara en fer bricolatge en el merder este? Hòstia, això està guai, però per mi la taladradora tornilladora inalàmbrica, sempre ho he volgut tindre. Bueno, jo ho compro i dic que és que feia falta a la casa. Bé, al final ja me'n torno cap a casa i he comprat una cosa que jo trobo que li farà il·lusió, que serà el que més il·lusió li farà. Bé, amics, ens veiem, anem xerrant, perquè jo esta setmana estic de Pasqua. Tinc vacances, el diumenge és l'aniversari, i ja vos contaré el dilluns com ha anat el cumpleaños. Hala, cuideu-vos.